Sintonia de Ràdio Clara, lliure directe, espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació. I anunciàvem que avui volíem parlar de la campanya Banca Armada que arriba sí, al País Valencià. Anem a parlar-ho amb Maria i amb Davi. Aquí tenim ja sí als estudis. Bon dia. Bon dia. Hola, Manolo, bon dia. Bon dia. Volem xerrar d'esta campanya Banca Armada, així al lliure directe de Ràdio Clara. Hem xerrat ja alguna vegada quan algun banc està realitzant per ací alguna junta d'accionistes i s'ha realitzat alguna acció. Vaig a parar per ací perquè he llevat... Maria i amb Davi. Disculpeu, que estaven sonant repetits perquè havia fet ja sí alguna coseta en l'ordinador i estava... Coses del directe que han de passar quan no toca. Com dèiem, hem parlat alguna vegada de la campanya Banca Armada, però arribes a la campanya al País Valencià. Conteu-nos un poc al voltant de la campanya. Què és Banca Armada i com arriba al País Valencià? Bé, doncs, Banca Armada és una campanya que està impulsada per diverses entitats a nivell estatal. Neix el 2006, entre elles el Centre de les d'Estudis per la Pau, que aporta una branca imprescindible, que és la de la investigació, Col·lectiu Reds, CETEM, Justícia i Pau, l'Observatori del Deute en la Globalització, i des de fa dos anys, CETEM Comunitat Valenciana i la Fundació Noves Sendes, estem fent tasques dins de la campanya ací al territori valencià. En resum, és una campanya que es dedica a investigar i denunciar els casos en què entitats bancàries financien la indústria de les armes i pretén, sobretot, sensibilitzar i mobilitzar la població per demanar i exigir canvis de polítiques d'inversió en aquestes entitats bancàries, perquè la gran majoria de la gent no està d'acord i, a més, no fomenta per res la cultura de pau. Mm. Eixa és la campanya Banca Armada i com... Bueno, ja ho has explicat, com arribeu ací al País Valencià i què és el que es pretén, David? Pues el que es pretén és, un poc en la línia que deia Maria abans, pues que la ciutadania pues estiga informada, siga crítica i conscient d'aquestes inversions que els bancs fan en la indústria armamentística, en les empreses d'armament. I nosaltres pretenem que revertir aquesta situació. Volem que la ciutadania siga conscient i que aleshores prenga mesures, com el pas de la banca armada a la banca ètica, per a revertir aquesta situació, perquè definitivament no volem que les armes siguin financiades, perquè si es financien les armes després s'utilitzen en conflictes armats, en guerres, i això provoca molta destrucció, molta violència, que és algo que volem estalviar. Volem previndre i per això hem de lluitar contra els mitjans que se fiquen. Entre aquests mitjans, pues, la producció, fabricació, comercialització de les armes. Maria, no sé si has dit abans quant de temps duia funcionant la campanya a nivell estatal. Sí, a nivell estatal des de 2006. Fa molts anys ja que s'investiga, de fet... A la web bancarmada.org es poden trobar fins a 7 informes que investiguen la vinculació de la banca tradicional tant espanyola com estrangera amb la indústria armamentista, i un llibre també. L'informe més recent és de 2019, d'enguany, i es poden veure les dades més actualitzades de com la banca espanyola inverteix en la indústria de les armes. La banca espanyola inverteix en la indústria de les armes. En quin nivell? Pues pràcticament tots bancs inverteixen en armes. En l'últim informe de Banca Armada, que és l'octau d'enguany, el que ha dit Maria, pues, es troben 39 entitats financeres que conformen la Banca Armada Espanyola. Quantes has dit? 39. 39, sí. I aquestes són les entitats financeres.
i hi ha 31 empreses d'armes que reben aquesta financiació. A veure, 39 empreses financeres, sí, que financen a 31 empreses armamentístiques. Sí. I pràcticament tots els bancs, tots, pràcticament tots, excepte l'anomenada banca ètica o banca en valors, també hi ha algunes entitats que s'anomenen banca en valors, pràcticament totes financen la indústria armamentística. Mm. Sí, ara entrarem un poc en aquestes alternatives a la banca, perquè el que pot resultar és que, sense donar-se compte, qui ens estiga escoltant, qui tinga un compte corrent a un banc d'estos més habituals, ara no anem a entrar banc per banc a dir quins són, però qui vulgui més informació, si entra a la web de bancarmada.org, suposo que es pot trobar també aquesta informació de com funcionen els bancs, no? Sí, de fet hi ha també una base de dades que on es poden buscar banc per banc, per tant, si hi ha alguna persona que s'està preguntant si el seu propi banc inverteix o no en aquesta indústria, ho pot comprovar, i a més estan també online tots els informes que han anat publicant-se al llarg dels anys. És a dir, ho estàvem dient, en aquesta quantitat d'entitats financeres que participen, pràcticament, si no ens assegurem de que els nostres diners estiguen en una d'aquestes entitats de banca ètica o banca en valors, possiblement estiguen contribuint a aquesta indústria armamentística. Sí, certament, perquè aquestes armes que es financien amb els diners, amb els nostres diners que tenim en aquests bancs, aquestes armes definitivament s'utilitzaran en conflictes armats, inclús poden arribar a mans d'institucions o grups que seria no convenient que arribaren les armes a aquestes mans. I aleshores és molt probable que amb els nostres diners es financien armes que arriben a aquests llocs i que s'utilitzen. Per això l'equació és que menys armes, menys probabilitat de violència armada, menys conflictes i menys víctimes. Ho dia perquè en un document que hem pogut veure, que estarà disponible, suposo que en poc de temps, perquè també ho puga veure la resta de la gent que està escoltant-nos, es feia una espècie de, no sé com explicar-ho, de gent d'esta que està pel carrer demanant finançament per a campanyes, no? I li explicàvem, esta és una campanya, o li explicava a la gent, una campanya per a fabricar bales. I la gent deia, no, com, què m'estàs contant? Tu cèntimo irà per a una bala, no? La gent aixina se tira les mans al cap, però realment és el que pot estar passant. Tornem a repetir el mateix. Sí, bueno, hem fet un experiment, un petit experiment en la campanya d'enguany, que ha consistit en fer una càmera oculta. Exacte. Diguéssim que la performance consistia en que, bueno, fèiem com una campanya de carrer on demanàvem un cèntim per una causa. I quan dèiem la causa, era que aquell cèntim s'anava a reciclar en una bala. I quan la gent sentia bala i que el seu cèntim, que és un cèntim, que és molt poca quantitat de diners, anava a ser directament convertida en bales, la gent s'escandalitzava i deia que no volien contribuir a una causa com aquesta. Clar, això és, d'alguna manera, fer una reducció a l'absurd, pràcticament, del que fan els bancs, però quan llavors ja dèiem, no, mira, és que això és una campanya que va en contra de la inversió en armes, és una performance, estem sensibilitzant sobre el que realment sí que fan els bancs, llavors la gent es quedava bastant, entre altres coses, dolguda perquè hi ha molta desinformació. I per què hi ha desinformació? Perquè, clar, aquestes dates, els bancs saben que no agraden a l'opinió pública
i aleshores pues, no les fan, no les trauen a la llum o no estan en els mitjans de comunicació i per això la nostra tasca és investigar-les i divulgar-les perquè la gent sàpiga. Sí, com hem fet en aquesta campanya mostrant la vinculació entre un cèntim i una bala, pues, què seria si la gent sabera que amb els seus diners en els bancs pues, es produeixen avions de combat, explosius, municions, armes lleugeres, submarins, missils, sistemes de tir i guerra electrònica, tanques, blindats, avions, helicòpters, drons, bucs de guerra. Pues, si la gent sabera que amb els seus diners està finançant tot això, pues, un altre gai cantaria. No? Les coses serien distintes i potser es prenien opcions per a traslladar els seus estalvis i els diners a altres bancs ètics. Perquè hi ha alternatives, no? Efectivament, hi ha alternatives i, de fet, també en el marc de la campanya hem publicat un llibret que es diu De la banca armada a la banca ètica, 10 claus per passar-se les finances ètiques, que, com bé diu el títol, al llarg de tot el llibret es donen claus per passar a les finances ètiques. I el presentarem el dia 13 de novembre a les 5:30 a Carrer Volta. Comptarem amb la presència dels autors del llibre, que són membres del Centre de les Estudis per la Pau, i també tindrem la sort de comptar amb la participació d'Alejandro Pozo, també membre del Centre de les Estudis per la Pau, expert en acció humanitària i conflicte armat, que segur que ens aporta una visió molt interessant i molt, molt realista sobre la repercussió de tot aquest entramat en conflicte armat. Així que, bueno, convidem a totes les persones que ens estan escoltant ara mateix a participar d'aquest acte que segur que serà molt enriquidor per tots. I, gratuïtament, repartirem el llibre, que està en castellà i en valencià. Pots ensenyar-lo si vols, per aquí estigui veient el vídeo este a través de les xarxes socials, que puga veure que està per ahí. Has dit que l'entregareu gratuïtament a qui assistisca a esta presentació. Exacte. Que repetim el dia? Sí, 13 de novembre a Carrer Volta, 5:30. 13 de novembre, Carrer Volta, 5:30, la presentació d'aquest llibre de la campanya Banca Armada, que explica les claus per passar-se a esta banca ètica. Estem parlant de la vinculació entre la banca, entre la indústria armamentística, i hi ha una data que moltes vegades també sorprèn quan la dius. Quan parlem d'indústria armamentística i de l'estat espanyol, a molta gent se li oblida que l'estat espanyol es situa al capdavant en això del comerç armamentístic, no? Pues segons dades del CIPRI, és la institució més reconeguda en despesa militar, pues, oscil·la entre el setè i el sisè en el rànquing de despesa militar a Espanya, pues, darrere de Estats Units, de Rússia, Xina, Alemanya, Anglaterra i França, crec. Entre el setè i el sisè lloc, sí. estan oscil·lant. Són algunes de les dades que hi ha que conèixer, no? Sí, i també pues, dir, per exemple, que en el període entre 2013 i 2008 el finançament de la indústria armamentística pues, ha pujat a un total de 8.622 milions d'euros. Això en un període de 5 anys és una quantitat molt gran el que es fa. I moltes vegades venent este armament a països que estan en conflicte també, no? Sí, sí, clar. Si no, per a què ho volen? Sí, la veritat és que si ho pensem bé, les armes exigeixen guerres i les guerres exigeixen armes.
algo que tots hem de saber és que les guerres són un negoci, dit en plata. Les guerres són un negoci i es perpetuen perquè hi ha gent que trau benefici de les guerres, ja siga en recursos naturals estratègics com el petroli, el gas o l'ampliació del territori o altre tipus de recursos o expandir el mercat del país que està implicat en les guerres. Les guerres són un negoci. Uh-huh. I això, he perdut una... Volia dir una altra cosa, però se m'ha anat. Veiem a Maria apropar-se al micro, així que... Perfecte, no, molt bé, potser això t'ho fa venir al cap, perquè sí, efectivament, moltes de les armes acaben en conflicte armat, però també, moltes vegades, és molt difícil traçar el recorregut que fan les armes que s'exporten, perquè... El complex militar industrial és molt complex. Uh-huh. I justament una de les complicacions que comporta és que des que es fabrica l'arma fins a que arriba a ser utilitzada també és difícil de traçar, i això, aquesta falta de transparència, també és un problema. Mm-hmm. Pues una altra la idea que volia dir era que en teòricament no es pot exportar a països o en llocs on es vulneren els drets humans, però és que en tots els llocs on hi ha conflictes armats, ahí es vulneren els drets humans, no només es vulneren, sinó que n'hi ha moltíssimes víctimes i també moltíssima contaminació, perquè fixem-nos que les armes destruïssen els hàbitats de la gent, els llocs de cultiu, les infraestructures que han costat molt de temps en produir-se, pues per un míssil, potser en 5 segons pot estar destruït tot l'esforç de molta gent, gent senzilla, durant molts anys. Mm. Es pot destruir a banda de les vides que es perden. Aleshores, n'hi ha pèrdua de vida humana i també contaminació, perquè l'armament també contamina el medi ambient. Mm-hmm. Aleshores, qui estiga escoltant, el que pot fer si vol col·laborar amb la campanya, què podria ser, Maria? Bueno, hi ha una de les accions que fem, que ha sortit al principi de l'entrevista, que són les juntes d'accionistes. Aquesta és una bona manera de participar de la campanya, i a més és una bona manera de pronunciar-se com a consumidor d'un d'aquests bancs. És a dir, quan arriben les juntes d'accionistes, que es fan una volta a l'any, llancem una cridada a persones que tenen accions perquè ens cedeixin als activistes de la campanya el dret a vot, ens el deleguin, i una vegada aconseguim el nombre d'accions necessaris per poder accedir a la junta, anem a la junta i fem la denúncia concreta del banc en qüestió sobre les seves inversions en armes, i a més és posar en boca d'accionistes allò del que estan en contra, referent al banc del qual són accionistes, que no és no res, no? I d'això també jo trobo que David pot parlar de la seva pròpia experiència com a activista que ha anat a la junta a juntes d'accionistes. No sé, anava a preguntar, perquè quina és la reacció en la junta d'accionistes quan un activista i explica tot això? Pues com ja duguem diversos anys anat, pues ja saben que nosaltres anem a anar cada any i ja tenen un poc també el discurs preparat, a voltes es repeteixen. La veritat és que últimament pues venen acceptant que inverteixen en la indústria armamentística, però a voltes diuen que diuen, és de veres que nosaltres invertim, però altres bancs inverteixen més. Eixa la resposta, no? O també de vegades diuen... Sí, és un exemple. O de vegades diuen que sols inverteixen en armes no controvertides, com si les altres no produiren destrucció i mort i violència. O, bueno... o també que la tecnologia es pot utilitzar per a fins bons o roïns.
Bueno, pues ells, des de la seva posició, sempre des de molt de respecte, una perspectiva molt formal, pues, traten d'eludir el fons de la qüestió. Sí, tenen, és a dir, ja tenen l'argumentari, no? Sí, sí, ja el tenen preparat. Però bueno, la nostra tasca és anar cada any i dir que no ens agrada que financien qualsevol tipus d'armament i fer saber que, pues, que anem a informar a la societat per a que ho sàpiguen. Nosaltres hem de fer aquesta pressió. Sí, la primera resposta en recordava jo de mal de muchos, consuelo de tontos. De tontos, ¿no? És la resposta que donen. Sí, sí, però poco nosotros más, ¿no? Sí. Bueno, i de fet, també aquestes intervencions a les juntes estan publicades a la web bancarmada.org, que també es poden consultar, es pot veure tant la intervenció dels activistes, per exemple, es podrà veure la de Davi, es podrà veure també la d'una altra companya, perquè van fer dos intervencions en un dels casos, es poden fer més d'una també, i també es poden veure les contestacions del president del banc en concret. I res, jo insistir en que qualsevol persona que ens estigui escoltant, quan arribi el moment de les juntes, de la campanyeta que fem per anar a les juntes, si tenen accions ens les poden delegar, és posar-se en contacte amb nosaltres, posem totes les facilitats en el moment donat, i també si hi ha alguna persona que li interessaria pues, participar com a activista i que li agradaria anar també a les juntes, això també estan les portes obertes. És una campanya que pretén acollir a qualsevol persona que tingui ganes de dir la veritat. Això de tot des de la web de bancarmada.org. Exacte, i des de les xarxes socials de CTM i 900 també anem anunciant cada cosa que fem. De fet, també tenim un Facebook concret, un grup de Facebook de Banca Armada a la Comunitat Valenciana. Buscarem. Sense acabar el temps, jo no sé si voleu incidir en algun punt més. El que s'ha quedat per dir, que estigueu pensant, Manolo m'ha fet vindre avui a l'estudi de Ràdio Clara, jo tenia coses que fer i no m'ha preguntat això. Teniu el micro obert per incidir, puntualitzar o afegir el que cregueu convenient. O si no, recordar-li altra vegada a l'audiència que el proper dia 13 de novembre, sí, des de les 5 i mitja de la vesprada, si no m'equivoque, a Carrevolta presentareu el llibre. Exacte. Jo solament incidir en que com a ciutadania responsable tenim corresponsabilitat en aquesta situació i que podem fer cada una part, que tota pedra fa paret, i aleshores que és important denunciar-ho i és important canviar-se de banc. Al principi costa un poc perquè com això sembla que és un tabú canviar els diners de banc, però jo ho he fet, molta gent, Maria també ho ha fet, i no és difícil i és una manera de que els bancs prenguin consciència que això no agrada a la ciutadania. A més, ofereixen els mateixos serveis que pot oferir. Sí, hi ha bancs ètics com Triodos Bank, com Fiare, com COP57, com Caixa Pollença, com Caixa Popular, que tenen una regulació més estricta, més ètica i solament inverteixen en productes socials, culturals, mediambientals i no altre tipus de negocis com l'armament o les empreses de xoc i altre tipus d'empreses èticament dubtoses. Maria. Pues res, subscriure el que ha dit Davi, per suposat, i bueno, remarcar també que és una campanya que, insisteixo, està basada en la denúncia, no pretén culpabilitzar a ningú, cap persona consumidora, i que és una reflexió que hem de fer totes i tots des d'un punt de vista tan individual com col·lectiu, i que, bueno, és un esforç que hem de fer entre totes cap a
cap a la coherència amb els nostres propis valors, perquè al final els nostres valors s'allunyen bastant de la guerra. Mira, per cert, ho acabem de fer, però ens enviava Javi per Telegram, ens deia, podrien los compas sugerir cajas o bancos de banca ètica? Què opinen sobre Fiare o COP57? És el que es preguntava. Sí, ahí tenim Triodos Bank, Fiare, COP57. Sí, són exemples de banca ètica. Molt bé, Maria, Davi, ho deixem per així, per avui. Segur que torneu a vindre a Lliure Directe a Ràdio Clara quan tingueu coses que contar-nos. Quan s'apropen i se juntes d'accionistes, segur que xerrem i ens conteu, ens expliqueu un poc per què heu anat, per què aneu, per què voleu anar. Tot allò, tindreu els micros, com sempre, oberts per així. Una abraçada. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Salut i fins la propera. Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara, continuem al 104.4 la freqüència modulada, a les 3w.radioclara.org, a lliuredirecte.info. Parlàvem amb Maria i amb Davi de la campanya Banca Ètica, així al País Valencià.